evidentment jo. És que ell no dorm mai. Qui no és per la nit? Jo també. El dia... Ell quan dorm, jo estic tot el dia amb el mòbil a la mà. Ell. Jo crec que és claríssim. Aquesta no tenim cap mena de dubte. Sí, assumeixo responsabilitat. Normalment quan perd un punt plora. Jo, Ell, sí, també. consumidor. Sí. Jo, aquest sí, que estic tot el dia amb un mòbil a la mà. Potser que sigui jo, sí. Ell de moment encara no sap què fer amb la seva vida. Uf, Empate o què? jo crec que empatem. Empate. Va, empatem. Ell, jo crec que ell. A més, és evident, sí, ell. Ell. Té coses amagades. Ell no té secrets, només els del pàdel. Ferran. Jo, sí, a trinxar-ho tot. Showman. Crec que empatem. Crec que empatem aquí també, som bastant despistats. Un equipo.